Coloma i vostra bona cuina. Vinga la gent, a veure si remeneu com el Ramon. Ampa, tot vostre a la plaça. Soni que peti la plaça, l'Ampa FedEx Santa Coloma i bona cuina! I van sortint aquests cuiners encapçalats per aquell que grita tanto, que chilla tanto, ¿cómo se llama? Vinga, que surti, mira aquí amb les morcilles, els xoriços, les botifarres, la botifarra blanca d'ou, tot, els ous ferrats, la cansalada, tot ben llardós perquè és carnaval i aquí teniu el rei, sa majestat el rei Carnestoltes, gràcies a l'Ampa FedEx Santa Coloma amb la seva bona cuina. I són la tira i un més, el xicote que aneu de davant. Bé, atenció perquè ara rebrem, mentre acaben de sortir aquesta Ampa FedEx Santa Coloma, a les entitats del centre Camp Mariner i el seu espectacle Estamos hasta lo West. Entrad i va por la plaça d'entra. Una simulació, està per la buletia. Aquí hi ha un personatge que està sobre la terra, que va a tocar les colors. Moltes sort. Vinga, que vagi bé. I acabem de començar aquesta retransmissió del canal 150 Gramenet, del Carnestoltes 2015. Comença Ball aquí de la plaça animat per la nostra Carnestoltes, un Carnestoltes que enguany el tenim amb ales de color negre. Lo político después de decir sin temor. És una colla de les més numeroses.
141 integrants. Hola? Hola. Hola, m'expliques qui sou? Mira, som de Cola de les Palmeres, de l'Ampa de les Palmeres i venim de Salta Vikingos. Quan sou? Som 150 aproximadament. No, les comparses més grans. Bueno, som mig, hi ha alguna vegada més així nombrosa. No hi ha expectatives de guanyar alguna de les categories? Ens hem divertit molt, és igual si guanyem o no, i la història és participar tots els pares i infrats, amb els nens. Molt bé, perfecte, molta sort. Endavant. I des de Canal 150 seguint aquí la transmissió directa del Carnestoltes 2015. Carnestoltes que tenim aquí posat a l'escenari, Carnestoltes amb ales de color negre. I acaba de passar ara segurament entre les colles més nombroses, com s'estava comentant Adriana. Endavant, preparats, sí, una mica més que entrin, perquè ja els tenim aquí pràcticament tots col·locats per fer el seu número 1. Aquest any compteu que el Carnestoltes ha estat rècord de participació, amb més de 37 comparses inscrites, 2 més que l'any passat, quasi ben bé 3.200 participants. I amb una gana de festa increïble, perquè porten fent tot el recorregut i encara arriben aquí a la plaça amb ganes de ballar, amb ganes de gaudir d'aquesta festa popular. Deixem amb els vikingos. Yo te escucho, Estira bien la vela. Hey, hey, Vicky, los vikingos, viento en popa navegan. Na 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 Vicky. Hey, Vicky, hey, es hijo de un gran jefe. Si hay problemas, Vicky tendrá una feliz idea. Na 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 Vicky. Hey! Sí, fem les Palmeres Santa Quinto! Gràcies! Aplaudiment per ells! I mentre es van retirant el Fem les Palmeres i sus Santa ja anem presentant a l'Assemblea Democràtica de Trabajadores con su tribu! Perquè ens agrada molt! Cansin aquesta tribu que vagin entrant ja aquí a la plaça mentre s'acomiadem les barques dels vikingos. Hem de donar les gràcies a l'Ajuntament per la seva col·laboració, que estem connectant des de les seves línies. També a Tau, al Despatx, a Pusporti, a Agustín Soriano. Tau, si no sabeu, és una de les escoles d'aquí, d'ella d'Informàtica. Al Despatx, que està aquí al carrer Sant Carles, Pusporti, una gestoria, i Agustín Soriano, el vostre gestor immobiliari. Ells estem podent fer aquesta retransmissió en directe d'aquesta festa. Estem esperant encara, vinga, que avancin més ràpids aquests s'acaba d'omplir la plaça de gent de color negre. Més. Ànim, que ja arribeu. Sou molts i heu de ballar tots aquí al ritme de la número 1 preparant per festar davant de sa majestat el rei. Sí, estem veient que estan arribant els últims. Ara sí, mestre, preparats, que va la música. I són ells, l'Assemblea Democràtica de Treballadors, tribu Coretius. Cuando digáis algo acerca de la Luria Vega y hacer la entrevista, Entra per la plaça, la Constitució, la Guinardeta.
Democràtica de Treballadors Tribu Colegium! Son la guinardera, abre tus ojos a la guinardera. Gràcies, Tribu Colegius! Escolto res. Mentre aneu abandonant la De buó! rebem sense... Comparsa! He fet un rodolí. Atenció, perquè ara entra aquí a plaça ni més ni menys que l'associació de veïns La Guinardera i la seva La Guinardera abre sus ojos. Que entrin a la plaça. Impressionant aquest any les comparses, ho he de dir. El rei està molt content del que està veient perquè estan molt representant molt maques de veritat. Cancan. Ja els tenim preparats. El grup de dones emborrachades. L'associació de veïns La Guinardera No te abre sento. sus ojos. Anem de Cancan. Algun missatge reivindicatiu? José. No a les retallades. Retallades. Y de provisa el viento la vida me dejó y me hizo volar en el cielo infinito. Volaré, oh, cantaré, oh, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Volando feliz me encuentro mago que son y me trae en el mundo salejo del paso de mí una música dulce tocada solo para mí. Sevilla. Volaré. Què tal? Molt bé, ens ho hem passat molt bé. Que formes part d'aquesta associació? Perdona? Formes part d'aquesta associació? Sí, és el tercer any que em disfresso amb ella i bueno, passem molt de temps organitzant-ho, passem molt de temps sortint les disfresses, fent-les pintant-nos, és molt divertit. Assajant el ball que farem ara, ens ho passem molt bé, avui és un dia molt divertit per tothom. Algun missatge reivindicatiu, aquesta comparsa? Sí, portem les retallades, el símbol de stop retallades, les tisores prohibides, cosides al cul, al color de la disfressa. D'acord amb la música, estan ensenyant el cul literalment a la gent amb aquest stop. Molt bé, molta sort, Alexandra. Acabem de parlar amb l'Alexandra Sevilla d'Iniciativa. Vale, nervio. Vinga, va, que molt bé aquest aplaudiment. Que són ni més d'ell que La Guinardera abre sus ojos, associació de veïns La Guinardera, aplaudiment per ells, mentre rebem aquí a la següent comparsa, Dones i Gresca, que entrin a la plaça amb el seu impressionant Cancan sí, retallades no. Entreu a plaça. Col·loqueu-vos per fer la vostra representació, el vostre número de davant del rei Carnestoltes, que està a punt de sortir volant de l'alegria de veure aquestes comparses tan guapes, amb les meves plomes, les meves ales negres, perquè soy malo. Esteu preparats? Sí? Preparades? Doncs Dones i Gresca i la seu Cancan sí, retallades no. Explícame, ¿de qué nos disfrazás? Vamos de multipayaso. Lo hemos hecho todo con goma eva, es todo manual. Somos una escuela de Badalona, estamos empezando con mucho cariño. ¿Y cómo nos presentáis a la Rúa de Santa Coloma? 80. Yo ya estoy por aquí. Me ha ido fatal.
ho hem vist el rei. Ara al revés, el cul al revés, que no l'hem vist tots. Ara, el rei ho ha vist perfectament. Gràcies, dones i Gresca. I el seu cancan, que esperava que féssiu allò de... No? Bueno, ràpidament rebem a la següent comparsa. A quina millor, quin nivellàs aquest any. L'escola de dansa multiestil i el seu Parlem amb l'escola de dansa Yolanda Valero. Hola, ¿ens expliques de qué han disfrazado? Pues vamos de despertador antiguo. ¿Por qué? Para no hacer tarde nunca. Bueno, nuestro premio mejor es el pasarlo. Ese es el ganar. I seguim aquí la retransmissió des de la plaça de l'Ajuntament, de plaça de la Vila, amb aquest Carnestoltes 2015. Retransmissió que ens l'està oferint Canal 150 Gramanets. Penseu que aquesta gravació estarà pendent, estarà penjada a YouTube. I tenim per aquí les autoritats que d'aquí poc intentarem aconseguir una entrevista per part seva. Hem de donar les gràcies a l'Ajuntament per la seva col·laboració per poder fer aquesta retransmissió, així com a la gent de Tau, a la gent del despatx, Plus Fortia, Agustín Soriano, l'empresa Vanguard 2002, a Font Documents, que també ha col·laborat amb nosaltres, la productora audiovisual de Santa Coloma, de la millor que n'hi ha, que és Barres i Tons, la tenda del carrer Sant Carles i la Guia Plus, juntament amb la gent de Gramenet 150. La plaça està a petar, està de gom a gom. Es nota que és una de les festes amb més públic, més populosa d'aquí de Santa Coloma. Enguany la participació ha estat brutal, 2 colles més que l'any passat, prop de 3.200. Sí, escola de dansa multiestil! Un aplaudiment per ells, aquests pallassos, multipallassos! I mentre surten aquests petitons i grans després de ballar, hola, sóc el rei, sí, s'han quedat encantats. Diu, qui és aquest? El rei Carnestoltes! Doncs surten ells i entren aquí, a plaça l'escola de dansa Yolanda Valero i... I aquí entra ja la colla de l'escola Yolanda Valero, un munt de rellotges, van amb una sèrie de pitos. Anem a intentar parlar amb la Núria Parlon, que la tenim per aquí, la nostra alcaldessa. Totes les comparses molt treballades, molt maques. Ja les tenim preparades, l'escola de dansa Yolanda Valero i su Despierta. Ja. Parlarem ara amb l'AMPA Serra de Marina. Hola, m'expliqueu de què aneu disfressats i per què? Pues venim disfressats d'ous ferrats i coberts perquè ens ha semblat molt divertit i bueno, manda huevos, les retallades de l'educació, aquest és el missatge. Els disfresses són fetes per vosaltres? Sí, i tant, amb molt poc pressupost. Hem intentat retallar al màxim perquè la veritat és que la cosa està molt fotuda, però això no ens treu les ganes de divertir-nos. Molt bé, molta sort. Tengo por aquí la Nuria, le das paso. Toda mi vida fue así, te busqué hasta que llegaste con esa boca que Dios te ha dado. Yo obligada podría dejarte las ganas de ti. La Núria Parlon, que està també aquí gaudint de la festa de Carnestoltes. Núria, què et sembla aquesta festa? Com veus que la ciutat està gaudint? Home, és un èxit perquè tenim 37 comparses que s'han apuntat i realment el rei Carnestoltes pot estar molt content per al grau d'implicació de la ciutat de Santa Coloma de Gramenet en aquesta festa de tots, el Carnaval 2015, que en aquest
aquesta edició compta també amb el corretapa solidari i esperem que demà encara ens queda un dia de corretapa i el carnestoltes dels petits tinguem el mateix nivell que estem tenint avui. Santa Coloma està a tope en totes les festes que es fan, cavalcada de Reis, carnestoltes, i això diu molt de la vitalitat associativa de la nostra ciutat. És una ciutat que viu molt el que és la festa al carrer. I una pregunta, en Titillo, tu què ets més, del carnestoltes o de Sant Valentín? Jo del carnestoltes, molt més, però bueno, Sant Valentí també ha de tenir el seu espai. Què vols dir, que t'agrada més la disbauxa que potser l'amor? Amb dues coses, són compatibles, de fet aquest any són compatibles, disbauxa i amor, no? Doncs moltes gràcies, Núria. Vinga, a reveure. Que aquest 30 aniversari sigui divertit. A la següent, que és ni més ni menys que l'Ampa Serra de Marina i su Manda Huevos. Hola, ¿de qué no disfrazar? Els de sempre es preparin. ¿Por qué? Ja els tenim Porque somos muy sanos. Trabajamos en el servicio de atención al domicilio. Y sí, que ha sonido la música de l'Ampa Serra de Marina y su Manda ¿Y de qué es de dónde vienes? ¿De Santaco? Del SAT de Santaco, del SAT, del servicio de atención al domicilio de las personas dependientes. ¿Algún mensaje reivindicativo que queráis lanzar? Sí, hay que comer 5 veces al día. Aquí comer sal. Gracias. Mucha suerte. Contem amb la programació de Canal 150, avui estem en directe, però d'aquí molt poquet tindrem altres programes. Tindrem el programa amb el Mago Flequi, que d'aquí poc podrem veure Encantados 2.0, amb Paco Cordero, que farà un programa de cuina que es dirà Sabor Colomenc, i l'Adrián Roldán, que ja està preparant tota una sèrie de concerts en directe per donar-li veu cabuda a la nostra més de Santa Coloma de Gramenet, grups de rock, grup del que sigui, els podrem veure al Backstage. Mago Flequi, Paco Cordero en Sabor Colomenc i Backstage. Sense deixar de banda els nostres reporters especials, que tenim el David Llamas, que fa a veure amb els esports, i l'Adriana Valero, que avui també està col·laborant amb aquesta festa de carnestoltes i que normalment sempre portarà el que serà la informació d'actualitat, actualitat informativa. Agrair als nostres sponsors, a Tau, al despatx, a Prosforti, a l'Agustín Soriano, a Bangor 2.0, Font de Comerç, a tot l'equip de barres i tons, a la tienda, la gent de la Guia Plus i la gent de Gramenet 150. Gràcies a ells estem podent fer aquesta retransmissió. Manda Huevos, Ampa Serra de Marina! Gràcies per aquest meravellós Els de Santa Coloma, Barça, comencem el 30è aniversari. M'expliques? Repara els teus equips informàtics a la Tau. Sí, aquest any fem el 30 aniversari i hem provat aquesta manera de començar a celebrar-ho. Pues que Castella Santa Coloma està oberta a tota la ciutat, qui vulgui venir dimarts i divendres, al centre Futbolàs Joan Pairó o al Col·legi Torre Valdovina. Molt bé, moltes gràcies, molta sort. Repara els teus equips informàtics Recordeu que enguany també tenim dins les festes de Carnestoltes, que incideix amb el Corretapes. Corretapes amb tota una sèrie de bars aquí de la ciutat. Podeu fer un recorregut on per 2 euros podeu tenir cervesa i una tapeta. Corretapes que ja va funcionar força bé a la festa major. Enguany més de 30 establiments estan engrescant a sumar-s'hi a aquesta festa de Carnestoltes amb el Corretapes. Aquest any també el Carnestoltes té una vessant solidària, ja que fan una acció solidària amb l'entitat colomenca Infern, que participen i promocionen accions per visibilitzar la malaltia de la fibromàlgia i la síndrome de la fatiga crònica. Carnestoltes solidari, Corretapes, amb tota més de 30 participants i 3.000 i pico persones han sortit al carrer per celebrar enguany aquest Carnestoltes. Tot i que fa fred, la gent Coloma surt al carrer, omple la plaça. Tenim aquí un munt de gent disfressada, estic aquí en tot el públic, en totes... Hi ha un ambient brutal. A mover el cuerpito. Así. Vamos a moverse. Así. Quiero una
unas frutillitas con crema, comerlas no me da pena, total no voy a engordar. Panqueque rico, dulce de leche y ese budín de manzana, no voy a hacerlo esperar. Para cuidarme hago ejercicio y no es ningún sacrificio, es su ideal. Para que vean que no les miento, observen mis movimientos cuando voy a bailar. Uf. Yo soy tu fruta preferida, dame una mordida, dame una mordida, dame una mordida. Yo soy tu fruta preferida, dame una mordida, dámela mi amor. Sí, mi amor. Yo soy tu fruta preferida, dame una mordida, dame una mordida. ¿Una mordida? Yo soy tu fruta preferida, dame una mordida, dámela mi amor. Dame una mordida, dámela mi amor. Dame una mordida, dámela mi amor. Por favor. Saps en taco i Saps en taco. Aplaudiment i 30 comencen el 30è aniversari i són ells els castellers de Santa Coloma. I em diuen que en acabar el seu ball podrem apagar tots les espelmes d'enorme pastís del 30è aniversari, clar que sí. I a continuació parlarem... Prepareu, doncs, per bufar, infleu bé els pulmons, enxampleu bé tot bé, perquè després bufarem ben fort en acabar aquesta presentació davant del rei Carnestoltes del seu 30, comença el 30 aniversari. De magdalenas de coquis. Sí, todo. En 2 semanas lo hemos terminado. 50 personas. Happy birthday to you. Una mena de Marilyn Monroe s'ha posat a l'escenari per celebrar, cantar el 30 aniversari de la colla de Castellers. Una Marilyn Monroe que no té res a l'autèntica. Sí, senyor. Molt bé, sí senyor, i aquí veiem a la colla de Castellers, comença la festa amb el seu aniversari, 30 anys treballant per Santa Coloma, 30 anys treballant per la cultura, per mantenir tradicions com és els Castellers de Santa Coloma de Gramenet. Vinga, bufar tots l'espelma, vinga, a veure com bufem. Sí, comencem el 30è aniversari Castellers de Santa Coloma. Vinga, tots a bufar l'espelma. De la Vila, l'Associació de Veïns Can Calvet. I mentre se'n van amb aquesta marxa els Castellers de Santa Coloma i s'ho comencem el 30è aniversari, rebem aquí a la plaça de la Vila, davant del rei que sóc jo, l'Associació de Veïns Can Calvet i la seva dulzura Argura. A veure aquest aplaudiment per l'Associació de Veïns Can Calvet i la seva comparsa que es diu Dulzura i no Amargura. Els deixem entrar a tots, inclús el pastís aquest de colorit. Van disfressats de l'Arca de Noé. Sí, i doncs preparats per representar el seu número, l'Associació de Veïns de Can Vamos disfrazados, somos el Arca de Noé y todos somos animales. Vamos parejas de a 2. ¿Y comparsa? El oso panda, el león, el tigre, el pingüino. Bueno. ¿Los habéis hecho vosotros? ¿Son comprados? Algunos comprados y algunos hechos. ¿Cuántos sois en total? Unos 70 o así. Pues mucha suerte, que vaya bien. Yo te miro y se me corta la respiración
Cuando tú me miras se me sube el corazón, me palpita lento el corazón. Y en un silencio tu mirada dice 1000 palabras. La noche en la que te suplico que no salga el sol. Bailando, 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 bailando. Tu cuerpo y el mío llenando el vacío, subiendo y bajando, subiendo y bajando. Bailando, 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 bailando. Ese fuego por dentro me va enloqueciendo, me va saturando. Con tu física y tu química, también tu anatomía, la cerveza y el tequila y tu boca con la mía. Ya no puedo más, ya no puedo más, ya no puedo más, ya no puedo más. Con esta melodía, tu color, tu fantasía, con tu filosofía, mi cabeza está vacía. Ya no puedo más, ya no puedo más, ya no puedo más, ya no puedo más. Yo quiero estar contigo, vivir contigo, bailar contigo, tener contigo una noche loca, una noche loca. Ay, besar tu boca, yo quiero estar contigo, vivir contigo, bailar contigo, tener contigo una noche loca, con tremenda nota. Sí, Associació de Veïns Can Calvet, dulzura i no amargura. És que l'Iglesia no volia cantar amb veu-vos que esteu tan dolços. Com estàs visquent aquesta festa? Estava ahí que no quería, que no quería, bueno, que no canto, que no me los como estoy todos. emocionada, estoy emocionada. Que me parece una maravilla que se hayan tomado las calles de la ciudad, nuestras AMPAs, nuestras entidades, nuestros ciudadanos y ciudadanas, que hayan llenado las calles de alegría, de color, de talento, de creatividad. Es algo que realmente cuando lo vives en la sabemos que esto es una fiesta que requiere muchos ingredientes para poder tirar adelante. Requiere unión entre la gente, requiere paciencia, requiere alegría, requiere amor. Y son la gente de Santa Coloma la que han conseguido llenar de alegría nuestras calles y batir un nuevo récord. 38 comparsas y más de 3.000 personas. Y el mejor disfraz, ¿cuál es el mejor disfraz? La alegría en la cara. ¡Viva las AMPAs de Santa Coloma! ¡Viva las entidades de Santa Coloma! ¡Viva Santa Coloma i visca el Carnaval! Moltes gràcies, Petri. Santa Coloma, parlem amb el seu cap, ens expliques de què aneu disfressats? Pues a veure, anem disfressats, són una colla jove i dimonis, la nova creació, fa un parell de mesos. I és això, anem de dimonis. Més fort! Anem disfressats de dimonis. El foc, que ens expliquis el foc. espectacle amb el foc. El foc és la cultura nostra, és la cultura catalana i nosaltres intentem transmetre tot el que transmetem a través del foc. Pues bueno, que dintre de poc tindreu notícies nostres a Santa Coloma, que comencem a fer correfoc i com un ja, és un nou repte que tenim. Molt bé, molta sort. Sí, la parròquia Sant Miquel de Singuerlín i el seu Arca de Noé. Aplaudiment fort, vinga, aquests animals que marxen de la plaça aquí a un costat perquè la festa continua i rebem aquí a la colla jove de dimonis de Santa Coloma i els seus dimonis. Entren a la plaça. Us prestaré les meves ales negres. Vinga, ja els tenim aquí, els dimonis, la colla jove de dimonis de Santa Coloma i els seus dimonis van entrant a la plaça. Esteu preparats? Sí? Davant del rei Carnestoltes? Sí? Doncs, mestre, música. Gregor Salto, Buda, Papayo, Mr. Worldwide, die. Echa para allá, todo lo malo echa para allá. Echa para allà, todo lo malo echa para allá. Aquí amb la colla castellera de la Lletons de Gramenet. M'expliques de què va aquesta comparsa? Nosaltres anem d'auto de choque, la Lletans, amb la diferència que no som qualsevol cotxe, sinó que a cada cotxe portem el nom d'un castell que volem fer aquesta temporada. Bé, doncs res. Ens trobem al Centre Cívic del Fondo tots els dimarts i els divendres de 7 a 9. Que tothom qui no hagi provat castells, sobretot els dimarts, pot
venir sense cap mena de vergonya i portant camisa i texans és suficient. Il·lusió i sense vergonya. Ara a l'hivern estarem just enfront al Col·legi Beethoven a la mateixa hora els mateixos dies. Molt bé, moltes gràcies, molta sort. Sí, la colla jove de dimonis de Santa Coloma, aplaudiment per ells! Ja seu foc i aquesta marxa dels dimonis! Per aquí el David Llamas, que és un dels nostres reporters d'esports. David, el teu programa en què consistirà? Dins el projecte de Gramenet 150. Entrevistes. Sí, i ara, mentre marxen els dimonis, donarem tot l'esport de la ciutat. No només és el Marcell Santa Coloma, tenim la Fundació, tenim el Singerlí, tenim l'equip de natació, ara tenim una pista d'atletisme. Intentarem donar àmbit a tothom, a totes les entitats de la ciutat, ja sigui futbol com si és natació, com he dit, no? I entrevistes, algun partit, donarem algun partit en directe i intentarem fer algun programa també d'esport. I això. Doncs moltes gràcies, David. Ja sabeu, a partir d'ara esteu atents perquè els esports també entren a la nostra televisió. Podreu gaudir les diferents que participen en el món esportiu colomenc, tant la gent del bàsquet com la gent del rugby, gent de futbol. Tindreu també el vostre espai dins el canal 150 Gramenet. Parlem ara amb Casa Galicia. Hola, buenas, vamos de pulpos gallegos. Lo hacemos porque nuestro plato preferido es el pulpo y teníamos que representar de alguna forma en Santa Coloma nuestra cultura. Y junto con las de Galicia estamos aquí, Cataluña, estamos aquí representando. ¿Cuántos integrantes sois? Somos unos 26 integrantes. Somos del centro gallego. Estamos aquí, bailaremos ahora unos pulpos con los cocineros en donde nos intentarán atrapar, pero el pulpo saldrá victorioso, como siempre. Muy bien, mucha suerte. Step up fast and be the first girl to make me throw this cash. We get mine, don't be mad, now stop. Hating is bad. One more shot for us, another round. Please fill up, hook up, don't mess around. We just want to see you shaking that. Sí, la colla! Els autos boixos laietans, la colla castellera laietans de Gramenet! I aquells que venen avui com els Sant Valentín casats! Sí, i ara rebem aquí a la plaça amb ells a Niños de Nossa Galicia i sus pulpos galegos! Els tenim ja els pulpos galegos, sí, i el cuiner, clar que sí, que ballaran aquest número davant del rei. Hola, vamos disfrazados de bobinas de hilo. Bueno, es una decisión que tomamos en AMPA, hicimos unas votaciones y habían varios disfraces para elegir y se decidió este porque lo mismo original y divertido y bueno, fue un poco complicado de hacer, pero bueno, con la maña todo se puede. Los disfraces hechos todos por vosotros, ¿no? Todo hecho por nosotros, todo. Cosido, pegado con silicona, otra persona con hilo, rellenado, los cojines también rellenados con relleno de cojín, todo hecho por nosotros. Sí. ¿Cuántos integrantes sois? Somos unos 130 aproximadamente. Una de las comparsas más grandes de la... Bueno, cada año salimos entre 130 y 150. Lo importante no es lo que seamos, sino lo bien que nos lo pasemos. ¿En? ¿El espectáculo? Dime. Ah, bueno, ahora es un baile, vamos a hacer de una canción que también que se coge por mayoría y bueno, ahora lo veréis, es un baile y hemos intentado que sea movido y sencillo para que los niños lo puedan hacer también. S'escolta bé el meu micro? Cariños de Nossa Galicia i sus pulpos galegos i els seus cuiners, pulpo a fèria. I atenció perquè tenim ja a punt d'entrar a l'AMPA Manent Rambla i la seva bobina bailarines.
Lampa, manem Rambla, que esperem una mica perquè són molts i aquí davant del rei se col·loquen bé per fer la seva interpretació de la seva bobina bailarina. És un moment més que entren i sí que soni doncs la peça i la música ja! Soy Ferran de Segarra, que van disfrazados d'aus. De aves del Segarra. ¿Lo habéis hecho vosotros? Sí, lo hemos hecho nosotros. Cuenta, ¿en qué consiste el disfraz? Pues es una tela y cosido papel de pinocho por capas, una por una. Y las caretas de goma eva. ¿Por qué habéis elegido este disfraz? Lo elegimos entre todos. Hacemos unos cuantos y luego elegimos. ¿Y en qué consistirá el baile que vais a hacer ahora? Va referido un poco con las aves. Muy bien, pues que vaya muy bien, suerte. ¿Puedo entrar? Cuando vayamos a hablar, ¿qué? Sí, Lampa, Manent, Rambla i la seva esbobina bailarina! D'acord. Gràcies per aquest ball tan maco! I mentre se'n van, entren ells a Lampa, Cec, Ferran de Segarra i les seves, les avis de Segarra! Entren volant amb la seva sala! I tenim aquí a Paco Cordero, un dels col·laboradors de Gramenet 150. Paco Cordero farà un programa que es dirà Sabor Coloment. Paco, ¿en qué consistirá aquest programa? Vamos a hacer conocer a toda la Santa Coloma, nuestros restaurantes, nuestros cocineros y la gran gastronomía que tenemos en la ciudad. ¡Exhibición! La idea es de que disfrutéis de todo los restaurantes y sus fogones. Aquí en 150 Gramenet. Vale, ¿y podrem fer las recetas desde casa? Haremos recetas, haremos maridajes, hablaremos con los protagonistas, con los cocineros y conoceremos de primera mano todo lo que se cuece en Santa Coloma. Doncs ja sabeu, d'aquí molt poc, al canal 150 tindrem també cuina amb de la mà de Paco Cordero i el restaurant d'aquí de Santa Coloma de Gramenet. Moltes gràcies. Parlem amb Lampa, Fray Luis de León, amb el seu representant. Hola, nosaltres som de l'AMPA Fray Luis de León, que és una escola pública de Santa Coloma. Nosaltres sempre defensem l'educació pública i de qualitat, però aquest any hem volgut afegir-nos a l'escola que fa la universitat als oceans i hem volgut afegir-nos a això. El problema és que ens ha quedat una mica un cruce entre Nemo, la Sirenita i el Capitán Sparrow, però la veritat és que tothom ha fet molta il·lusió i les disfresses són fetes per les famílies i tot ha estat molt maco. Molt bé, molta sort, vagi molt bé. La festa no s'acaba avui, demà també a partir de les 12 infantil amb el grup Landry el Rumbero, perquè el Carnestoltes avui per la gent gran, però els petits també pel matí podran gaudir també d'aquesta festa pagana, d'aquesta festa de disbauxa, d'aquesta festa on tothom pot disfressar-se d'allò que no pot fer en el dia a dia, trencar les normes i gaudir aquests dies abans de que arribi tot el que sigui les festivitats aquestes de la Setmana Santa. La plaça la tenim rebentada, gom a gom. Estic per aquí a baix i realment hi ha gent per totes bandes disfressada i acaben d'entrar ara mateix aquí a la plaça gent del mar. La plaça, amb els seus peixos pallassos, les seves estrelles, els seus animalons, i ja preparats faran aquesta cançó. A Sant Just, amb el lema Rompen files, disfressats tots de soldats. M'expliques en què consisteix aquesta disfressa i per què heu triat? Bueno, l'hem escollit perquè volem que els únics soldats que hi hagin siguin com nosaltres, de joguet. El nostre lema és Rompen files.
tienen libertad. Los peces allá están tristes, su cara cristal. La vida de nuestros peces muy larga no suele ser. Si al dueño le apetece. Estem veient aquesta colla, una colla molt numerosa que porta fins i tot nens petits. Nens petits que no sé si es podeu veure, jo des que els estic veient, gent que estan petits en els carrers, que en tota aquesta música es veien dormint, increïble. Petitons amb els carrets dormint, en tota la festa que jo estic aquí al costat i m'estic quedant sord. I el seu vaixellet petit, i el seu Neptú, i els peixos i tots, vinga! I mentre se'n van la mar de salats entre l'escola Sant Just i el seu Rompan Files! Rum-putum, putum, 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 i van entrant, i van entrant, i van entrant. I a l'escola Sant Just, amb el seu lema, rompen files. Ja els tenim a tots? No, falta el caporal. Rom-putum, putum, putum, ripiti-piti-piti-piti-pum, prr-putum-putum-putum, prr-putum-putum. Ara sí, ja els tenim, doncs, un batalló sencer. Baile Sensaciones, que van disfrazats de época. Vamos del siglo XVIII. Somos la época Sensaciones. ¿El disfraz hecho por vosotros todo? Hecho por nosotros, cortado, cosido, todo el mundo ha participado. Muy contentos, la verdad. Tenéis gente de todas las edades, ¿no? De muchas edades, desde 4 añitos hasta 81. ¿Cuántos sois en total? 60. ¿De qué va a ir este baile que vais a hacer ahora? Pues va a ir totalmente de la época, pero con una sorpresa al final. Muy bien, estaremos atentos. Gracias. Continuem aquí darrere la transmissió del canal 150 Gramenet, la teva televisió per internet. I tenim aquí l'Adrián Roldán. Adrián Roldán, que fa Backstage. Adrián, en què consisteix aquest programa? Un segon, es veuen les càmeres. Tenim per aquí a l'Adrián. Ara sí, ja estem aquí. Adrián, explica'ns, de què anirà el teu programa? Molt bona nit, Sergi. Doncs Backstage SK serà un programa exclusivament de música en directe, de grups nobles i de grups professionals de Santa Coloma i aledaños. Bàsicament serà això. Perfecte, o sigui, que li donarem cabuda a tota la gent que fa música aquí a Santa Coloma. Només de Santa Coloma o també gent de fora? Tant de Santa Coloma com de fora. Perfecte, doncs ja sabeu, a partir d'aquest moment podreu també gaudir al nostre canal de la música en directe. Grups d'aquí, de Colomens, grups de tota la comarca, grups de Barcelona, qualsevol que vulgui tenir una mica de ressonància d'aquesta televisió colomenca, podeu comptar amb l'Adrián, amb el seu programa Backstage. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Sergi. Rompan files, Escola Sant Just! Apa! El batalló de soldats a corda que ens han fet aquest pupurri. Grupo de baile Sensaciones. I mentre se'n van, que són la tira, que no cal que us digui que és el meu exèrcit, en tinc, és de corda. Rebem aquí, ni més ni menys que el Grupo de baile Sensaciones i la època Sensaciones. La Casa de Aragón, Virgen del Pilar, que van disfrazats de cor. Que guapos! Quina elegància! Doncs, Sensaciones! Un dels nostres col·laboradors, el Mago Flequi, que el tenim aquí disfressat de Cupido. Cupido malo, por eso. Cupido malo, por eso. Un Cupido malo. Escucha, Flequi, ¿qué nos harás en Gramenet 150 Gramenet? ¿Qué nos harás en nuestra televisión? Pues mira, te arrancamos un programa súper chulo y súper divertido, Encantado 2.0, lleno de entrevistas, humor, magia, mucha magia, disfrutando y conociendo cosas de Santa Coloma, gente y demás. Yo creo que va a ser una cosa muy divertida, muy entretenida, a la cual tenemos mucho cariño y sobre todo mucha magia en esta vida. Entenderás que así, visto de esa manera, hombre, muy serio la cosa no parece. Me gusta mucho el detalle de aquí del corazón y lo que llevas aquí, de verdad es que abulta bastante. Explícanos esto. Sí, bueno, lo que abulta es lo que llevamos los magos encima, ¿sabes? Normalmente siempre llevamos la baraja,
Claro, los toreros llevan las pilas, nosotros llevamos la baraja, cada uno lleva lo que puede. O sea, es cosa de magia, ¿no? Cosa de magia, sí. Vale, me dejas tranquilo. Pues muchas gracias, Flequi. Ja sabeu, Encantados 2.0. S'estrella amb el Mago Flequi fent tota fantasia i màgia. Estàs d'acord? A veure, és que no s'escolta res, A veure, som de la casa... S'han disfressat d'acord per ser el dia de Sant Valentí, sobre uns 50 més o menys, i han agafat la cançó de la Rafaela Carrà per escoltar el cor per l'alegria. Molt bé, moltes gràcies. Ja entren ara... Sensaciones! Grup de baile! Sí, ens han deixat unes bones sensacions, aquestes sensacions, i seguim, gràcies a l'aplaudiment per aquesta època de sensaciones! Gramenet. Canal 150 Gramenet, perdoneu. Canal 150 Gramenet, que d'aquí poc tindrà programació, una programació on tindrem màgia, on tindrem sabor colomenc, on tindrem música en directe i on podrem gaudir també dels esports. D'aquí molt poquet tornarem a cridar el David Llamas, que ens explicarà una mica la seva programació. Se'ns acaba d'omplir la plaça ara mateix de cors colomencs preparats per ser el seu ball. ¿La peña de los piratas? María José. Sí, somos la peña de los piratas. Vamos disfrazados de emoticonos. Somos un grupo de amigos y familia. Y somos unas 34 personas. Y nada, lo hacemos para divertirnos y pasarlo bien. ¿El disfraz está hecho por vosotros? Sí, lo hemos hecho todos nosotros. ¿Y el baile un poco que vamos a existir? ¿El baile? Es una coreografía que se han inventado las crías pequeñas y bueno, vamos a seguirlo, a ver. Muy bien, mucha suerte. I tenim aquí el David Llamas, que s'encarregarà de tots els esports d'aquí de Santa Coloma. Què és el que ens podràs ensenyar? Què és el que veurem dins del canal 150 Gramenet? Veurem entrevistes, veurem deportistes, podrem gaudir de futbol, podrem gaudir de bàsquet, podrem gaudir de què? De rugby també? De rugby, de natació, d'atletisme, de tot. Santa Coloma té moltes entitats esportives i donarem tot el possible. Perfecte, ja sabem, Santa Coloma és una gran ciutat esportiva, i des d'aquí intentarem donar-li veu. No només, com comentava el David, no només el tema de l'esport en si, basats en el bàsquet, futbol, sinó també atletisme i tot el que volem. Tota la gent que vulgui tenir una mica de ressò en el nostre canal, poseu-vos en contacte perquè el David s'encarregarà de portar l'esport a les cases colomenques. Moltes gràcies, David. Moltes gràcies a vostè. Vinga, merci. Piratas y los emoticons. Los emoticonos que entren en aquest moment fent... i sonen així. Infinity, you know the roof on fire. 3. Vale, aquí tenim a la colla. A la colla Jove de Diable de Santa Coloma de Gramenet i la colla Vella en col·laboració. I què fareu ara? Ara mira, quan acabin els emoticons farem un petit espectacle al centre de la plaça i finalitzarem amb uns jocs de foc també. Molt bé. He vist que teniu un gos i tot a la comparsa. Tenim un gos a la comparsa i tot que ens acompanya. Mira, aquí el teniu. Quants integrants sou? Mira, doncs som ara mateix aquí, som uns 25. Però en total seríem més, seríem quasi 40 o així. Les disfresses fetes totes per vosaltres? Sí, totes són fetes per nosaltres, seguint el nostre propi disseny, sempre. Quant de temps porteu treballant pel Carnaval? El què? Quant de temps porteu treballant pel Carnaval? Bueno, mira, aquesta dada jo porto només 4 anys, que jo sàpiga, la colla ha portat uns quants anys més també, però ara mateix no sabria dir-te, perquè porta la colla llavors, però segur que s'ha fet més d'un carnaval, segur. Moltes gràcies, que vagi bé. I comença a haver-hi foc aquí a la plaça. Foc per part, suposo que dels diables. Des d'aquí és el que puc veure, molt de foc, nens amb foc, això es comença a donar-me una mica de por. Compteu que aquesta festa tenim més de 3.000 participants, una de les grans festes colomenques on tota la gent surt al carrer. Aquest any
Compteu que hem batut la participació amb més de 37 comparses. 37, 2 més que l'any passat. S'omple la plaça de foc. Rei Carnestoltes els hi dona pas. El nostre rei Carnestoltes de males negres. I efectivament ens diu que la colla vella, colla jove de Diables fa la seva entrada a la plaça aquí des de Canal 150 Gramenet en directe. Carnestoltes 2015. Parlem ara amb l'AMPA Santa Coloma, que banda con la comparsa El Circo de Santa Coloma. Sí. Són la segona comparsa disfressada de pallassos, no? Bueno, en general de sí. Ui, és el primer any que sortim i van decidir fer els pallassos, perquè semblava una cosa bona i res, ens ho hem passat molt bé i jo crec que la gent ha participat molt bé i estem contents. A part de pallassos que teniu, he vist a l'Hombre Forzudo, a la dona barbuda... Bueno, és una miqueta total personatges del circ, és una barreja de tots, és un circ bastant complet. Molta sort, que vagi. Jove de Diables, la colla jove de Diables de Santa Coloma. I amb aquesta actuació fantasmagòrica dels Diables, de la colla jove, molts joves, com podeu veure, han omplert la plaça de foc, han omplert la plaça de calor. I ja donem pas a la següent colla, una colla que pinta molt bé, una colla de circ, reivindicant aquest món tan màgic i tan encantador que a vegades el tenim una mica oblidat, el món del circ. El Circo de Santa Coloma! Había una vez. Venga, van entrant aquí davant del rei Carnestoltes, aquesta escola de Santa Coloma, que escola Santa Coloma i el seu Circo de Santa Coloma. Esperem una mica. Els pallassos, els equilibristes, la carpa del circo, los malabaristes, els animals, les bèsties, les crispetes, les patates freixides... Tenim aquí a l'AMPA Joan Salvat Papaseit, davant de dragons. Teniu dragons vermells, dragons blaus, que és una guerra? Sí, és una guerra de fuego y de hielo. Les disfresses són fetes per vosaltres també? Sí, todo hecho con goma eva, bolsa basura y tela. ¿En qué consiste el disfraz? Pues la máscara es toda de goma eva y el vestido de bolsa de basura y goma eva y las telas con cañas de tomate. ¿Y cuántos integrantes sois? Unos 150. De todas las edades, por lo que veo. Sí, desde niños de 3 años hasta mayores, hasta abuelos. Bien, pues mucha suerte, que vaya bien. Podeu venir aquí a aquesta festa de circ, senyors. Estic al·lucinant. Tenim per aquí l'home forçut, que va amb una bicicleta, tenim les patates fregides, tenim crispetes, tenim pallassos, tenim gent de la màgia, tenim mimos, tenim tot el món del circ aquí, fins i tot un repartidor. Estem veient per aquí una taquilla, tenim gent que es viu el futur increïble, una de les colles amb molt color, la colla del circ de Santa Coloma de Gramenet.
El Circo de Santa Coloma, l'Ampa Escola Santa Coloma, que inclús tenien el conill que surt de la xistera. Un aplaudiment per ells que surten a la plaça amb tota la trup del circ i ens deixen amb les seves crispetes, els seus animals, les seves patates fregides, pallassos, pipes, caramelo, garapillada, de tot! I se'n van mentre entren aquí, sense pausa, a la plaça, l'Ampa Joan Salvat Papaseit i el seu Battle of the Dragons. Un fort aplaudiment per la Battle of the Dragons. Entra, vinga, aquest aplaudiment. Esa fiereza, esa monstruositat. S'estan... Què ens faran aquí davant del rei? Això són banyes i no són les meves. Clar que sí. Banyes a tope del Ampa Joan Salvat Papaseit que van entrant a la plaça i que ens faran en breus instants aquesta Battle of the Dragons. Estem preparats? No, hi ha molts. Vinga, que entrin a plaça. Vinga, que som la tira i més de Dragons. Més. Ja els tenim a tots? No, encara venen volant uns quants. Mira, ahí van, muntats, ja els tenim. Sí, preparats? Doncs Ampa Joan Salvat Papaseit i el seu Battle of the Dragons. Tenim aquí a l'Ampa Escola de nit que va Harley Davidson. Quan són? 50. Per què aquesta disfressa? Perquè ho vam encontrar original. Algun missatge? No, que ho hem passat molt bé i fins al pròxim any. Passo. I tenim la plaça plena de heavy, senyors. Com m'agrada el Carnestoltes, com m'agrada aquesta disbauxa. Sí, senyors, està ready to hell. Veiem tota la plaça cridant, cantant a coro, el Carnestoltes passant sorteta també de l'escenari. ACDC omple la plaça, ACDC arriba a Santa Coloma de Gramenet de la mà d'aquesta colla que s'està omplint d'espectacle, omplint de color i amb una baralla de Juego de Toros. Suposo que no sé Juego de Toros, no ho sé molt bé, però aquí la veritat és que ho estem passant de conya amb el nostre Carnestoltes, el Carnestoltes de Santa Coloma de Gramenet. Aquesta Battle of the Dragons! I un aplaudiment! Acaben tables, que se'n diu. Són ells, l'Ampa Joan Salvat Papaseit. Una canya, aquests dragons que marxen volant de la plaça perquè puguem rebre a la següent comparsa en aquesta carnaval davant del rei Carnestoltes. Una diada que és de dir que és d'un nivell impressionant. Estic com a rei satisfet, content, entusiasmat del nivell que tenim aquest any. Molt bo, i ara entra ja a la plaça l'Ampa Escola de nit i faran sus Harley I després d'aquesta actuació amb Highway to Heaven, sí que ens omplert la plaça de Gent Malèfica. Com m'agrada, sí senyor, com m'agrada el Carnestoltes, perquè ara mateix una de les coses més increïbles és aquest grup de moteros, un grup de moteros de... Estes Harley, entenc, perquè ara mateix les estic veient d'esquenes, però sembla que sí que portin motos, o van com motos, no ho sé ben bé, m'agrada molt el Carnestoltes, m'agrada molt la ciutat aquesta que surt al carrer i tornem altre cop amb la... Sí senyor, això és marxa, això és Carnestoltes, això és disbauxa, això és la bogeria que ens permet aquest dia disfressar-nos del que vulguem i ser el que durant el dia no podem ser. Sí, senyor! Salía Mulero y somos la escuela de los Mulero. Somos 140 leopardos y leopardas. Vamos a hacer un baile estupendísimo. Muy bien. Muchas gracias a todos. ¡Viva Santa Coloma!
I amb aquest Highway to Hell, rememorant la gent de l'infern, aquestes motos, s'ha omplert la plaça de gent, de motos, motores, de totes les edats, amb aquest espectacle, amb aquest espectacular, volia dir, amb aquest espectacular disfressa, tan original, recorrent i molt ecològica. Motos ecològiques sense cap mena de consum. I ara mateix entren tot ple d'animals aquí a la plaça. Seguim amb la festa, seguim amb la gent de Santa Coloma gaudint d'aquesta festa que està clar que Santa Coloma viu a Carnestoltes. Les tenim aquí davant, els tenim aquí davant disposats a fer una ferotge interpretació de la seva peça avui aquí de comparsa, de la seva cançó de les feres. Preparats, doncs, que sonin, que peti la plaza Los Mulero i sus Las Fieras! Expressats de la teoria de l'evolució. En què consisteix aquesta expressió? Què vol dir la teoria de l'evolució? La teoria de l'evolució és que no venim del mono, venim de la patata, com deia la Trinca. Per què vau decidir aquesta disfressa? Pues perquè vam fer un consens, hi havia una gent que ja s'havien disfressat i vam decidir tornar-ho a fer, perquè o no? Pues ja està. És tot fet per vosaltres? Sí, tot fet per nosaltres. Comprar la tela, l'hem fet amb foam i amb diversos colors, anar cosint i enganxant. Quants sou en aquesta comparsa? Uns 40 més o menys. Bueno, des de 3 anys als més petits fins a 40 i tantos. Molt bé, moltes gràcies, molta sort. Com m'agrada el Carnestoltes, com m'agrada tot ple de dones vestides de panteres. Sí senyor, això sí que és festa, això sí que és disbauxa. Vigileu les criatures! Brutal l'espectacle que ens acaben Això d'oferir. m'agrada, que sóc el rei Carnestoltes. I Feres ara ferotges tenim aquí a la un munt plaça. d'homes que venen de la patata, sí senyor. Patates patatones, també el que ens agrada en aquestes festes del Carnestoltes. Carnestoltes 2015. La teoria de l'evolució. Entren en aquests moments preparats per fer-nos una petita dissertació sobre la teva teoria de l'evolució. Tenim aquí a l'Hermandad Nuestra Senyora del Rocío de Santa Coloma, que aneu disfressats de cavernícoles. Teoria de l'evolució. No, aquest any no ens han donat temps, hem fet una mica justos, però hem fet la comparsa el millor que hem pogut aquest any. Quants anys sou aquest any? 60. A totes, des dels més petits que van d'un any a... Según los principios hasta amunt. de la venimos del mono. Vaya aberración, pasa con el Darwin, si el hombre viene de la patata, pasa con el Darwin, tanto dar la lata, si el hombre viene de la patata. Esta teoría es incuestionable, lo de la patata es un hecho palpable. Como la patata del polvo nacemos y a él regresamos siempre que podemos. La piel se le arruga al tubérculo viejo, también con los años nos cuelga el pellejo. Y cuando se arruga resulta fatal, que ya no lo arregla ni el Gero Vital. Pasa con el Darwin, tanto dar la lata, si el hombre viene de la patata. Pasa con el Darwin, tanto dar la lata, si el hombre viene de la patata. Patatín, patata, patata, patatona. El TP Rosselló i Porcel i la seva teoria de l'evolució. És evident, i més avui que és Carnaval, que davant del rei I després vosaltres
segueix la festa i tota gent, tota caníbal, sembla que comencen també a omplir aquest espai que s'ha fet seu la ciutadania, aquest espai del Carnestoltes en plena plaça de la Vila, on els polítics es poden veure ballar, on el Carnestoltes agafarà el poder de la plaça, on tot canvia, on tot es torna al revés i on la gent pot gaudir com mai. Sort que fa bon temps, tot i que ens agradaria ser com el Brasil, amb molt de calor i poder fer altre tipus de disfresses, però tenim el que tenim i això és una cosa que podem gaudir. Que els tenim aquí. Ja els tenim preparats. Parlem ara amb el casal dels infants d'Acció Social als barris que van disfressats de l'amor. De l'amor, diferents punts de vista, des dels més petitets, amb cors, després dels joves, que són els morts de l'amor, i els guerrers de l'amor, que són els adolescents. Aquí tenim un tanc que dispara flors i cors. L'espectacle serà una mica lliure, cada grup ha fet una coreografia i ho ballarem tots junts. Molt bé, moltes gràcies. Parlàvem amb el casal dels infants d'Acció Social als barris. Aquí tenim a Francesc, un dels responsables que tot això es pugui tirar-se endavant. Francesc, que és el gerent de la Guia Plus, que porta molt de temps ja comunicant a Santa Coloma tota notícia, si quedes ajuntat amb la gent de Barres i Tons, amb aquest nou projecte que és Canal 150 Gramenet. Francesc, com estàs veient aquest Carnestoltes? Estic veient amb molta participació. Pensa que hi ha 37 o 38 colles, o rues, diguem-ho com vulguis, o comparses, amb un número aproximat de 3.000 persones que han desfilat per les carrers de Santa Coloma i amb una participació brutal, senzillament brutal. I la veritat és que estic, per ser la primera vegada que ho estic veient en primera persona, Nuestra Senyora del Rocío, Santa Coloma i sus cavernícoles de Santa Coloma. No per tot el recorregut, o sigui, és que he començat des de la plaça de Rellotge i hem anat seguint tot el seguici. I mentre els cavernícoles marxen, donant cops amb els seus ossos, arriben aquí i la participació tant del públic com de les actuacions que han fet les comparses en itinere ha sigut força interessant. I ara, ja que estem en confiança aquí, davant de les càmeres, una pregunta entre tu i jo. Tu què ets més, de Sant Valentín o de Carnestoltes? A tots els que estem a la plaça per fer aquest número amb les seves emocions, estem disposats a emocionar-nos. Avui, per Sant Valentín, fem el dia 23 d'abril. Emocioneu a la plaça! Ara va dir-te, tots més de Sant Jordi, no? Exacte. Perfecte, doncs moltes gràcies, Francesc. Tenim ara a l'AMPA del Col·legi Verge de les Neus amb el lema 6 doble per obrir, doble per tancar. Está relacionado al tema, porque antes de fichar de dominó, era un título que el veían bé per la comparsa. I per què vas triar aquesta disfressa? Era una disfressa fàcil, sencilla de fer, econòmica, queda bonica. Quants integrants sou en total? 150. Molta sort, que vagi bé. Recordem que tota la gent aquesta està participant, però tindran premis. 3 premis que es donen cada any a la comparsa més... a veure, que tinc per aquí, no ho trobo, a la comparsa més marxosa, sí, el casal dels infants, sessió social als barris i la més artística. I les seves L'any passat vam tenir a Duet Esports en la categoria de comparsa més marxosa. Gràcies per aquestes emocions, de veïns de grup i dones de Can Mariner que van guanyar el premi a la categoria de la comparsa més original. I l'empat Salvat Papasset a la categoria de la comparsa més artística. Al final de la transmissió sabrem per part del jurat que ha estat
aquí si del es desenvolupaven les diferents comparses, sabrem quina d'elles tenen premi. Aquests 3 premis que recordem. Premi a la comparsa més artística, premi a la comparsa més original i premi a la comparsa més marxosa. Doble blanca per tancar. 6 doble per obrir, com sempre. 6 doble per obrir. Blanca, doble blanca per tancar. Preparats? No, que entrin, que entrin. Sí, me doblo, doble pito. Sí, la blanca, blanca, blanca. 4, 4, 2, 2, 2. Me doblo, 2 i a 3. Sí, ja estem preparats. Tenim aquí a 12 esports de la Rambla Fondo. Aneu de sirenes, oi? Que vingui aquest dominó. Sí, bueno, de piscina. De piscina farem un aquagym, una sessió d'aquagym. Ho fem perquè al gimnàs tenim piscina també i és una forma que tothom conegui les activitats que fem al centre. El ball és un aquagym i fem la canció dels tambors. Teniu gent de totes les edats? De totes les edats, des de gent petita, de 3 anys fins a 90 anys. Les disfresses fetes per vosaltres també? Sí, nosaltres vam proposar la disfressa i els abonats cadascú es va fer el seu i vam fer els assajos i tal i ja està, ja ho teníem avui. Molt bé, moltes gràcies. Estàvem amb Duet Esport, Rambla Fondo, que van amb el lema Un fondo de sirenes i són 60 integrants. Sí, 6 doble per obrir, doble blanca per tancar. Un fort aplaudiment amb ells a l'AMPA Col·legi Verge de les Neus. I aquí no ens paren ni Déu, senyors, no ens paren ni Déu. Com Paquito Chocolatero, incluïdo tot aquest grup de dominó, marxa ja després de fer aquest seu espectacle, el seu ball. Pendents de veure què ve per aquí. Entren aquí a la plaça. Sí, ball i dansa el rei Carnestoltes, el Duet Esports, la gent de Duet Esports nedant dins de les seves piscines particulars, participant també d'aquesta festa, i veiem les monitores i tota la gent per darrere treballant i donant a conèixer aquest esport, la natació per part de la gent de Duet Esports. Els tenim preparats, sí. Hem d'agrair la col·laboració que hem tingut per part de l'Ajuntament, així com per part de la gent de Tau, del despatx, de la gestoria Plus Fortia, Agustín Soriano amb la seva gestió immobiliària, Bargon 2002, Fondo Comerç, Barras i Tons, la tienda i com no la gent de la Guia Plus que estan produint tot aquesta retransmissió juntament amb la gent de Gramenet 150, la gent de Barras i Tons. Disfressats amb molta col·laboració, material i intervenen molt els petits i ens ho hem passat molt bé aquesta nit. No te feu vosaltres aquesta disfressa? Sí, tota manualment. És blanques, hem utilitzat esprai per a les ungles i poliespant. Molt bé, molta sort. Acabem de parlar amb l'esplai Bueno i què? Una de les comparses més grans amb 130 persones. Sí! Un fondo de sirenos! I després d'aquest ball amb aigua inclosa de la gent de Duet Esports, veiem que la plaça comença entre la gent, amb trepitjant fort. Un munt de peus estan esperant per omplir i fer el seu ball. A veure que ens oferiran. Curiosa disfressa. A mi em recorda molt la gent, suposo, de la meva edat. Ja és que no, frigopies. Ja sé que no és l'època, però amb el fred que està fotent sembla que s'estigui omplint la plaça de frigopies. Un munt de peus que entren a la plaça. Un munt de peus, com diu el nostre ric Carnestoltes. I s'assegura que estem aquí a peu d'escenari i no fa pudor, sinó al revés. Fa molta olor a festa.
Sí, que ben pintats, és permanente. Sí, doncs, que soni la música. Perfecte, doncs parlem ara amb la colla d'amics que estan explicant família a tots els de la comparsa. Somos todos hermanos, la madre, los maridos, los hijos, todos. ¿Cuántos sois en total? Unos 18. ¿Y de qué vais disfrazados? Vamos de los cantajuegos de la canción Soy una taza. ¿Todo hecho por vosotros también? Dime. ¿Los disfraces hechos por vosotros? Sí, todos. Todos los hemos hecho nosotros. ¿Cuánto lleváis preparando todo esto? Pues 3 semanas, un mes. ¿Es el primer año que os presentáis o...? Como familia, sí. Pues mucha suerte, que vaya muy bien el baile. Muchas gracias. Escucha bien lo que te digo, amigo, te huelen los pies. Te huelen los pies. I les premses autoritats donaran el relleu al nostre rei. L'alcaldessa segurament li donarà el bastó de mando i agafarà a tot el poder de nostre reis Carnestoltes, on tot estarà permès, on tot allò que durant l'any no podem tenir, podrem ser, tenir, gaudir i disfrutar. Carnestoltes 2015, la festa més pagana de totes, la festa on tothom pot ser el que no pot ser diàriament. Mare meva, com estic enrotllant, però és que estic emocionat. Aquí realment es viu d'una tota aquesta festa, amb la quantitat de gent que està participant per totes bandes. Jo estic veient la gent d'aquí dalt davant, la gent del darrere, la gent pel voltant, disfresses, gent boja per aquí, veig animals, veig lleons, veig per allà, gent vestida de bruixa, de mosquits, de mosques, fins i tot crec que hi ha caques i cacones, cabretes, vaques, n'hi ha de tots, senyors. Aquí a Santa Coloma realment val molt la pena venir i gaudir d'aquesta festa, una festa molt popular, una festa que la ciutat no sé per què, però a mi em recorda Brasil. Una festa que la gent se la fa molt seva. Visca, visca i visca el nostre Carnestoltes. Sí, senyor. Veiem com es col·loca aquesta... Parlem ara amb la comparsa Bloque Cochambra. És la comparsa més petita, amb 15 persones. ¿De qué vais disfrazados? ¿O de qué es este traje? Nosotros representamos a la morenada, somos el bloque central. Somos un baile de Bolivia, típico de la zona de La Paz, Oruro y Potosí. ¿Es el primer año que os presentáis? Sí, es el primer año que nos presentamos aquí en Santa Coloma. Muchas gracias, que tengáis mucha suerte con los bailes. I si voleu gaudir també d'un bon menjar, aquí tenim de tots, senyors, el sucre, la sal, les teteres i una festa que és increïble. Anava a dir una paraulota, però és que és veritat, que t'hi cagues. Sí, senyor, estem en Carnestoltes, tot està permès aquesta nit. Entro. Aquesta retransmissió, conteu que ha sigut gràcies a la col·laboració de Tau, de Plus Fortia. Tau, que és la nostra empresa d'informàtica colomenca i que dona classes d'idiomes, d'anglès, d'informàtica, de tot el despatx que podem gaudir al carrer Sant Carles, aquí a l'Encet. A l'Encet, perdoneu, és un joc també per poder prendre una copa, per poder gaudir d'un bon maridatge i de tapes a tots els estils. Plus Fortia,
Agustín Soriano, Vanguard 2002, la gent de Font del Comerç, que també ha participat, la gent de Barres i Tons, que són els que estan portant tot el material i tota la producció, juntament amb la gent de la Guia Plus i Gramenet 150. I com no, la gent que s'ha fet aquestes samarretes, que si heu vist, estan ja per aquí donant voltes, les samarretes del Canal 150, que no són res, són la gent de la tienda del carrer Sant Carles. Su plato hondo y su pato pano al bloque Cochabamba. Vinga, que entrin aquí a la plaça, al bloque Cochabamba. I aquests vestuaris tan macos que ens fan la seva interpretació aquí, a la plaça Tenim del aquí a l'última comparsa, l'Escola de Dansa Tacón i Bordón, que van disfressats de família Cupido, tot i que, encara que no estan inscrits, veiem darrere una altra comparsa que potser s'ha apuntat d'última hora. Amb l'Escola de Dansa Tacón i Bordón, amb 45 membres, com avui coincidia Sant Valentí, heu decidit unir les dues festes o com? Sí, hem fet una mica el dia que és avui i hem decidit que els nens fossin de Cupido i els papàs del que són els pares de Cupido, Ares i Afrodita. Molt de temps per preparar la comparsa? Digue'm? Molt de temps per preparar-ho? 2 mesos més o menys per als ensajos, gent última hora, però bueno, bé, molt bé, amb moltes ganes i... Algunes sí, altres no. Bueno, hem fet homenatge a Carina dels anys 80 perquè era una cançó més antiga d'aquests temps però que parla de l'amor, no? De Cupido, de les fletxes de l'amor. Molt bé, moltes gràcies. Parlàvem amb l'Escola de Dansa Tacón i Bordón. Santa Coloma és diversa, Santa Coloma és de tot el món i aquesta és una de les vostres, participant des de Colòmbia en aquest grup de carnaval que ens porta en removera a festes de l'altra part de la Terra, d'altres continents, de les Amèriques. A veure, perquè tenim un personatge de color verd. Com estàs visquent aquesta festa? Com veus les carnestoltes d'aquí de Santa Coloma? Pues impresionant. Impressionant el número de comparses aquí. És que cada vegada... Vius aquí a Santa Coloma o vius fora? A Singuerrí. A Singuerrí. Llavors, pregunto altre cop. Vius a Santa Coloma o vius fora? Fora de Santa Coloma, a Singuerrí. Ja has estat aquí al poble, no?, a veure la festa. Sí, tal, home. I a més m'ha il·lusionat mogollon. Això massa de tenir una televisió de Santa Coloma, mola. Perfecte, doncs aquí teniu de gent de Santa Coloma, la gent de Singuerrí, que com no estaran de broma, segueixen sent gent d'aquí del poble. Bloque Cochabamba, que ens han dut fins aquí aquesta música, aquestes danses, carnaval, gràcies en nom del rei Carnestoltes i aquest color i aquesta música. I mentre el Bloque Cochabamba se'n van amb el seu ball i es retiren per esperar a que arribi el pregó de Sa Majestat el rei Carnestoltes, no podien faltar. L'última comparsa, la 37a d'aquesta meravellosa recorregut de comparses que hi ha hagut. Són ells, l'Escola de Dansa Tacón en Bordón i su família de Cupido. I aquí entren aquests cupidos, aquests col·legues avui meus, encara que jo m'he posat a les negres, perquè soy más malo. Sí, esteu preparats, cupidos?
Sí, doncs, mestre, per acabar aquesta música de comparses d'avui, per acabar aquest repertori que soni la música de Família Cupido. Al mirar el cielo azul, Cupido descobrí. I aquí en Brafont, amb la música de Cupido, amb l'última colla, entrevistem en aquest cas el Salva, un dels màsters d'aquí de l'Universo, un del que ha permès aquesta connexió en directe. Salva, què ens espera a Gravinet 150? ¿Qué ens espera en aquest canal 150? Sergi, no te he escuchado nada, porque aquí hay mucha gente, muchas comparsas, mucha gente que se ha tirado a la calle porque la gente necesita tirarse a la calle. Voy a hablar de Canal 150, la Guía Plus y Gramanet 150. Nos hemos cogido de la mano para hacer Canal 150, para hacer cosas como estas, que es lo que realmente quiere la gente. Que enseñemos lo que hay en la calle, no tanto político, no tanto deporte mediático, sino el deporte, como David decía, rugby. Si es necesario nos iremos a los campos de rugby, si es necesario nos iremos a las pistas de atletismo, el deporte minoritario. Luego también tendremos un programa de baile, que los críos en collas de baile vamos a hacer concursos de baile y vamos a involucrar a todas las actividades extraescolares, todas las pampas. Vamos a intentar que hagan un concurso, que se lo pasen bien y que traigan el baile aquí a Canal 650. Luego también tendremos historias de Santa Coloma, las historias que se están olvidando, la gente que está olvidando esas historias y nos hace falta plasmarlas, aunque sean vídeo y que la gente nos lo cuente, pues desde el bombardeo del año 39 hasta, si es necesario, sí, la última Tacón y Bordón y sus Cupidos. Las últimas elecciones, que la gente no sabe de lo que está pasando el día a día desde su cabeza. I fareu cobertura també del tema d'eleccions. I que saltin, Bueno, i vamos ja a han verlo, fet vamos a totes les verlo. comparses. Esperemos que sí, y sería la Ja les primera han fet vez totes, encara que se hace una havien cobertura de preparats alguns, televisión així que deuen ser el contenidor de las de elecciones, recollidors, així el que día a estan día, preparats, voto a voto, pero bueno, que si no hi ha més no comparses, jo lo voy a les decir en tinc voz alta anotades. porque Ha arribat el solo moment sabemos tú de y yo. fer pujar aquí el, Doncs des d'aquí, Canal l'escenari. 150, moltes ganes de tirar Sí, endavant. ho I fem. ja sabeu, serà la vostra televisió Sí, i el serà fem pujar. un dels mitjans Si aquesta multimèdia no dels que qui podeu són gaudir a aquests? internet i vaig a preguntar. intentarem Cap que tothom problema. tingui cabuda i Això que cal tothom pugui dir la seva. A veure, qui sou vosaltres? Vamos, ¿qué? ¿Y vamos a tomar qué? Todo menos decisiones. ¿Y vais a bailar? Venga, pues pasar, venga, que no os tenía anotats aquests. Van a tomar de todo menos emisiones, han dicho. Venga, el tenim preparat aquests? No, hoy simplemente entran. No teniu ni música hoy? No, pues passeu per davant, vinga. De todo menos decisiones. Ah, eso, ahora ho he entès. De todo menos decisiones. Venga, y que pasen. Que pasen aquesta comparsa que vaya. O de payasa. ¿Y por qué has elegido esta cajita de cervecitas? Porque me gusta, no sé, hacer gracia y disfrazada. ¿Este es tu hermano? ¿Qué? ¿Tú de qué vas disfrazado? Yo voy de algo raro, ¿sabes? Que me he improvisado yo en el lavabo. Pero te has pintado tú, ¿no? Sí, me he improvisado. Yo Vamos solo. a tomar de todo Yo solo me lo he menos pintado. decisiones. No, la verdad que no. Me he guiado un poco por internet, pero... Esto me la pintó mi tía, que es una gran pintada. ¡Y mi prima! Venga, sí, viva una cervecita para todos. Que sea el rey, vaya idea. Vaya idea, venga, gracias, doncs. Aquestes cervecitas que vamos a tomar decisiones. No, ni una decisión, vamos a tomar de todo. Menos decisiones, i ara el rei demana que després d'aquesta increïble rua de carnaval, amb aquests meravellosos aquest any comparses, amb un nivellàs impressionant, estic realment emocionat, demanaria ara, sisplau, que pugeu a l'escenari l'alcaldessa Núria Parlon i la regidora de Cultura, Petri Jiménez, sisplau. I ara ja segurament agafarà el rei Carnestoltes, agafarà el poder de la ciutat. Una nit a tothom
felicitar a todas las Escoltem a l'alcaldessa. 37 comparsas que han sido un éxito, especialmente a los que habéis trabajado, los papas, las mamás, para hacerlo posible. Un año más el carnaval en Santa Coloma de Gramenet ha sido una gran fiesta. Hoy hemos tenido como novedad el corretapa, mañana el corretapa solidario. Visca Santa Coloma i visca el rei Carnestoltes, al qual ara li donaré la vara de comandament de la ciutat perquè aquesta nit corri la rauxa, la festa i també el civisme. Gràcies a tots. Gràcies, alcaldessa, la vara és meva! Sí, civisme sí, però un desmadre total, això està clar. Ara sí, colomencs, colomenques, ve el discurs. Intentaré ser breu, però sí, I donem pas al Carnestoltes que farà el seu discurs. No parlem més, que parli el nostre rei, que a partir d'ara agafarà el poder de la ciutat. Home, que se senti a tota la plaça, que hem practicat abans. Ara ja tinc el mando, tinc la vara. Vol dir que ha d'haver-hi desmadre, sí, desenfreno. A veure si es nota. Ahí va! Colomencs i colomenques, aparteu la vista dels mòbils, que es fonguin els whatsapps, s'esgotin les bateries i apareguin en tsunami tots els errors del sistema. I és aquí el dia més catxondo del calendari. Així que atents! Atents a la farra, la gresca i el holgorio. Manen avui i fins que toqui ha arribat el carnaval! Però avui resulta que he de compartir corona amb un sant d'aquests que ho omple tot de cors i angelets que llencen fletxes que fan que l'amor, l'amor sigui per tot arreu, in the air. Això és anglès. Esteu enamorats? Sí? No? No? Doncs a què esteu esperant? Enamoreu-vos, feu-vos petons, aixequeu faldilles i baixeu pantalons. Vinga, vinga, petonegeu-vos una mica. Més, més. Vinga, petons. Ai, aquest dia dels enamorats, aquest any és l'esclau del rei Carnestoltes. I aquest rei us mana viure l'amor amb alegria i disbauxa, però també amb ganes de fer el gamberro. Però, alerta, un gamberro de bon rotllo, i això sí, molt amorós. Afartem-nos de bombons, brindem amb litres de cava i suc de mandarina. Passegeu disfressats i disfressades, poseu-vos perruques arrissades, llisses, crepades i tenyides. No us priveu de cap plaer, gaudiu, mengeu i feu la festa vostra, compartiu-la i que el món ho sàpiga. Que ningú es quedi a casa, que l'avorriment marxi ben lluny, que avui és festa grossa, que avui tot s'hi val i que avui és carnaval. Visca sa majestat el rei Carnestoltes! Visca sa majestat el rei Carnestoltes! Visca el carnaval! Visca Santa Coloma! Que soni la música! A ballar! L'amore comincia tu. I mentre es veiem, recordem a l'alcaldessa Núria Parlon i a la regidora de Cultura Petri Jiménez, que estem esperant que deliberin, sí? A veure el jurat, a veure qui és les comparses i els premis d'aquest any. I mentre esperem, a ballar. A veure com veieu. Doncs tota la plaça tenim aquí ballant i tant com deia el nostre rei Carnestoltes, estem esperant saber quines han estat les més premiades. Recordeu que teníem 3 premis. La comparsa més simpàtica de la comparsa. I per una sorpresa, perdoneu, a la comparsa Sosa i a la comparsa més original. D'aquest Carnestoltes i ja ha agafat el poder aquest rei de la disgoixa, aquest rei del desenfre. I crec que ja teníem a punt
tindrem a punt segurament ja A veure, perquè està a els punt premiats. d'explotar el meu cor. Ai, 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 ai. Explota ja la de tots, oi que sí? Atenció, acte... A mi m'ho han portat en paper oficial. Lliurament de premis. Acte d'atorgament premis de la Rua de Carnaval 2015 a Santa Coloma de Gramenet. Esto sí que és oficial. Reunit el jurat de la Gran Rua de Carnaval de Santa Coloma de Gramenet, constituït pels membres de la Comissió Municipal de Festes i presidit per les autoritats d'aquesta ciutat, vistes i valorades totes les comparses al llarg de la Rua inscrites aquest any, es procedeix a fer les votacions per adjudicar els premis. Primer, comparsa més marxosa. 7 vots a que us faig patir! S'està fent espona, Riques, totes per l'escola Sant Just, rompem fila! Ara, ja tenim aquest... Més marxosa, clar, que soni la música de rompem files! Ja està per aquí apareixent els seus representants per mig de la plaça, que comencen a fer-se espai. I a poc veiem que puja, sí senyor, aquí la tenim, puja tota la gent per rebre aquest premi a la comparsa més marxosa. Lego. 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 All of my life, too late, till you shut up with perfect timing. Now here we are. I ja han rebut el seu trofeig aquí! El tenen com a primer premi a la comparsa més marxosa! Vinga, a ballar! A ballar amb l'alcaldessa i la regidora de Cultura també, vinga! A remenar-les! Núria i Petri, a bailar! S'omple la plaça de la festa, s'omple la celebració de la festa també, rebent aquest premi, i efectivament podem veure com és la colla més marxosa. Tots ballant, petits i grans, compartint aquest moment de glòria, amb el rei de les Toltes, amb l'alcaldessa, amb la Petri Jiménez, nostra regidora de Cultura. Vinga! Gràcies a aquests soldadets de corda, aquests soldadets que no fan mal, que simplement ballen, donen alegria i marxa de l'escola Sant Just i el seu rompem fila! Un jurat que ha anat recorrent per tota la Rua, ha anat fent... Sí, i atenció, perquè tinc un altre aquí a l'acte, Ho tinc anotat mentre baixen aquests soldadets, no de plom, sinó de corda. Tenim el premi alcaldessa regidora a la comparsa més original. També amb 7 vots. Atenció, quina és la comparsa més original? De fet, he de dir que aquest any era difícil això, molt difícil, perquè era molt complicat, un nivelazo. Gràcies, súbditos, m'ha encantat. Quin nivell! I ara voy. Comparsa més original amb 7 vots per a Lampa, Joan Salvat Papasseig i el seu Ball of the Dragons. I ja tenim el segon premiat. Que entrin els representants. Lampa, Salvat Papasseig, que ja l'any passat es va portar la categoria de comparsa més artística. Esos dragones, Battle of the Dragons. Amb aquests dragons espectaculars s'emporten el premi. L'alcaldessa Núria Parlon els dona aquesta meravellosa màscara i la Petri Jiménez, la regidora de Cultura, aquesta quadra que marca, que diu que són els guanyadors a la comparsa més original. L'any passat van tenir el premi a la comparsa més original. Perdó, aquest any a la comparsa més original. L'any passat van tenir el premi a la comparsa més artística. Està clar que la gent de Salvat Papasseig, de Lampa, Salvat Papasseig, es pren molt seriosament aquesta qüestió de Carnestoltes. Recordeu que ens hem fet un espectacle on hem pogut gaudir d'una lluita entre vikings i tenim per aquí tot de bèstia. Compartirà escenari amb en aquest cas les autoritats, amb el nostre rei Carnestoltes. Lampa, Salvat Papasseig, repetint altre cop premi enguany. La comparsa més original.
Gracias. Sí, Fiebre del Sábado Noche, la comparsa més original, aquesta AMPA, Joan Salvat, Papaseit. S'estan acabant de fer les fotos de rigor, tots aquests dragons, i esta Battle of the Dragons que ha guanyat aquesta comparsa més original. I només ens queda un premi, però jo he de dir, abans de dir que ens queda aquest últim premi, que acabin de fer-se les fotos per a la premsa, he de dir que avui tots sou guanyadors. I ho dic de cor, el rei ho diu de cor, perquè el nivell era impressionant. I de fet jo he de dir que tots heu guanyat. Gràcies, súbdits! Gràcies! I ara donarem el tercer premi que realment representa totes les comparses, a la comparsa més artística, amb 10 vots, que està arrasat. I és per la Associació de Veïns La Guinardera i el seu Guinardera Abre sus ojos! On estan? Ahí va esa música! I la gent de la Guinardera comença a pujar, comença a pressa per la plaça, a punt de pujar i a recollir aquest premi que ha aconseguit amb 10 vots a la comparsa més artística. No! I d'aquí molt poquet li farem una entrevista a un dels joves que han pogut participar en aquesta comparsa i preguntarem què tal ha viscut la festa. Bueno, que soni la música mentre arriben! Sí! L'Associació de Veïns La Guinardera! I estem aquí esperant que pugi la gent de la Guinardera, a veure si apareixen, perquè no els comencem... Oh, no, perdoneu, comencem a veure'ls, però no estan apareixent. Vinga tots! Estan esperant a veure si puja algú de la Guinardera a recollir el premi. S'han perdut! Sembla que s'hagin perdut. A veure, obriu els ulls, on esteu? Se m'han perdut? Me l'emporto jo el premi? Doncs sembla que no tindrem ningú per recollir el premi. Ho sento, no, ja arribem. Estaven fent unes cervesetes d'aquestes que han passat últimes. Tomamos de todo menos decisiones. Ens hem disfressat dels germans d'Altos, del Lucky Luke. Si veieu el Lucky Luke en algun lloc, podeu dir perquè ens va buscant. Ens diem... I saltar, sabeu saltar-ho! William, Jack i Joe. I aquesta disfressa l'hem improvisat de dimecres cap aquí. Però jo crec que al final, amb pistoles i tot... No, bastante. Els bigotis fets per vosaltres? El rei de les dolces! Poca cosa. Soltes des d'aquí, esperant que arribi. Fica una mica. Molt bé, moltes gràcies. Que salida! No hi són. Bueno, és igual, ja els hi passarem el... No hi són. Algú? Hi ha algú? Doncs sembla que no podem trobar la gent de la Guinardera a recollir el premi. És una pena perquè tenim aquí el bastón de mando. Gràcies, una imatge gràcies, regidora. Que volíem tenir, estava comentant, era la gent de la Guinardera recollint aquest premi. Gràcies a Petre Jiménez, la regidora de Cultura. Jo pràcticament ja marxo, però marxo per anar entre vosaltres perquè la festa de continuar a Santa Coloma està de carnaval i per això vull que acabem ballant. I com ballem, pujant la música i... Que salte la plata! Sí. Vinga, marxa, que està la plaça llena! Qui no sap ballar aquesta, vinga! Que el bastón es mío! ¡Sí! Va, que voy a volar, un momento. Quina comparsa sou i quin premi heu guanyat? La d'originalitat. Una cerveza si voy a hacerlo. Hemos ganado el premio de la más original. De dragones. ¿Qué? Pues una pelea entre un vikingo y un dragón negro. Y los súbditos del dragón negro estábamos alrededor.
¿Quién hace de máquina? Venga, esta hace de máquina. Poseu-vos Moltes gràcies. Va, anem a fer trens a tota la plaça, però aquí no marxo si no veo marxa. Si a marxa no hi ha Santa Coloma marxa, aquí no marxo. Com et dius? Kilian Soriano. Sí, ja tenemos un tren. No I en quina corris molt, comparsa màquina. estaves? Amb en Paparent Rambla. I què tal, com has viscut aquest Carnestoltes? No et corris. Doncs molt bé, amb molta il·lusió. T'has cansat per dir anar per Santa Coloma vestit d'aquesta manera o què? Has pogut disfrutar o t'has cansat molt? No, bueno, de la música, fent aquest tren gigant. D'acord, doncs moltes gràcies. Gràcies, merci. I mentre seguim ballant, donem les gràcies a totes les comparses que heu fet. Tenim aquí a l'Escola Sant Just que heu guanyat la categoria de la comparsa més marxosa. Gràcies per Com esteu? Pues supercontents perquè hem tingut moltes ganes, hem ballat moltíssim i no ens ho esperàvem, la veritat. Quants participants éreu? Érem 240. Una de les comparses més grans, no? Perdona? Una de les comparses més grans, sí. Eren de moltes edats, des de nens. La més petita tenia 1 any i mig. I els més grans, doncs, bueno, papes de l'escola. Les disfresses són totes fetes per nosaltres, absolutament totes. Doncs mira, estan fetes. La base és una casaca feta de foam, que ho hem enganxat tot el cola, i totes les peces són enganxades. El gorro, tot. Moltes felicitats pel premi. Me voy a tomar unas birritas luego. ¡Ey, viva Carnaval! ¡Viva el Rey Carnestoltes! Ese que soy yo, que tengo la vara. Cuida el baño del suelo. Entre la gente, a liarla. ¡Ahí las alas! ¡Cuidado las alas! ¡Ahí, vamos! A por esto, a las sensaciones que se nos van. Ahí vamos, no, si estamos aquí. ¿Dónde miráis? ¿Dónde miras? Estamos aquí. Ahí voy. Venga. ¿Pero qué voy solo, que ya? Voy solo. Vamos para el escenario. ¡Ey, que voy! ¡Atención, que voy! ¡Cuidado! ¡Al rey! ¡Visca la festa! ¡Visca la gresca! ¡Sí! ¡Que voy! A veure què passo! Compte nous d'un diu cop d'ala! Ahí voy! Un selfie! ¡Que subo! ¡Bueno! ¡Arriba! ¡Abajo! ¡Arriba del escenario ni hablar! ¡Que no aguanta toda la plaza! ¿Dónde vais, locos? ¡A saltar, que esto se acaba, Se acaba mientras se... Aquí, a dalt no, A dalt ni hablar, aquí. Hola, ja baixo per les fotos. Aquí baix. A veure aquests soldadets que han guanyat. Un selfie. Bueno, gràcies a tots. Santa Coloma, vinga, una peça més per anar-vos fotent fora, però recordeu que la festa comença ara, o sigui que és llarga la nit, és llarg demà. El senyor Carnestoltes, el rei d'aquesta nit, comença a despedir-se, ens comenta que podem seguir gaudint d'aquesta festa. Nosaltres ja pleguem aquesta nit amb aquesta transmissió que tornem a dir altre cop les gràcies, les donem a l'Ajuntament per la seva col·laboració, ens ha permès tot l'equip tècnic poder gaudir de les instal·lacions i de la seva connexió a internet fonamental per nosaltres, així com a la gent de Tau, a la gent de Despatx, a la gent de Plus Fortia, a Agustín Soriano, a Vanguard 2002, a Fondo Comerç, Barres i Tons, la tienda i la gent de la Guia Plus i la gent de Gramenet 150 que han coordinat tot aquest esdeveniment. Ja sabeu, Gramenet gaudeix ara mateix d'una nova televisió, canal 150, la vostra televisió per internet. A reveure i gaudir de la festa. Carnestoltes per tots. Flipeu amb el Carnestoltes 2015. Bona nit!